Assumptes dictaminats per la Comissió de Comptes Informativa d'Hacienda i altres assumptes al ple. El primer punt és la declaració de l'any 2015 com a any del centenari de la fundació de la Banda L'Empastre. Bé, bona nit a tots. Com ja tots sabeu, comentarem a la comissió informativa de la setmana passada, l'any que ve, el 2015, fa el centenari de la creació de la Banda L'Empastre, una banda per tots coneguda i que ha repartit i ha dut per tot el món el nom de Catarroja en els seus espectacles i promocionant la música i tot el que és la cultura valenciana i tot això. I entonces, a instàncies de l'associació Fòrum de Catarroja, el que podem passar és la declaració de l'any 2015 com a any del centenari de la Fundació de l'Empastre. Per tant, es proposa, en primer lloc, això mateix que ha dit, declarar l'any 2015 com a any del centenari. En segon lloc, donar la màxima difusió d'esta efemèride per tots els mitjans a l'abast de l'Ajuntament de Catarroja. I en tercer lloc, notificar el contingut d'aquest acord als interessats i comunicar el mateix als servicis municipals interessats. I això és el que se du a l'aprovació d'aquest ple. El grup socialista va votar a favor de la proposta, com ja va fer en la comissió informativa, però sí que volem dir que, com moltes coses que fan vostès, que no siga una mera declaració d'intencions, perquè pareix ser que conforme està feta la proposta, van preguntar en la comissió informativa si n'hi havia alguna quantitat o tenien idea de quin pressupost anava a tindre. Ens van dir que no ho sabien, que estaven en ello i tal. Parla de que se volen fer actes commemoratius, però tampoc se sap encara absolutament res sobre els actes estos commemoratius. Per tant, esperem que el que facin estiga a l'altura del que es mereix esta banda, la Banda L'Empastre, que es porta el nom del poble de Catarroja per tot el món. I anem a votar a favor i estarem mirant l'expedient perquè es faci el que es tingui que fer. Sí, Esquerra Unida també votarà a favor. Sí que ens agradaria que no se quedara en un contingut buit. I el que sí que m'agradaria, jo ja ho vaig dir quan se va fer a Sala Nova Fill Predilecte, que jo crec que les coses que són així d'importància per al poble s'han de fer per unanimitat. Però jo penso que l'equip de govern ha de buscar aquesta unanimitat, que no siga sols que l'oposició per un exercici de la responsabilitat vote a favor, sinó que s'intenta arribar a acords prèviament. Jo crec que això se podia haver comentat fa 2 juntes de portaveus, se mos haver dit, podíem haver aportat alguna qüestió més i se podia haver aprovat, que se va aprovar per unanimitat, però fent-se d'una manera col·lectiva, que jo crec que és una cosa que se tira molt en falta en aquest Ajuntament. Des de Compromís anem a donar suport, però anem a ser molt crítics. I anem a ser molt crítics perquè arriba el moment de preguntar-li al senyor regidor de Cultura, per exemple, per què això no ha sigut una iniciativa de l'Ajuntament de Catarroja. Afortunadament, el nostre poble té persones molt treballadores, entitats que estan fent una tasca importantíssima. El senyor Juan Artola, per exemple, la feina que ha fet ha sigut impressionant, d'alabar. I ens alegrem moltíssim que gràcies a determinades iniciatives personals o d'associacions, com el cas del Fòrum de Catarroja, el nostre poble puga declarar l'any que ve l'any del centenari de la Banda L'Empastre. Però, mires vostè, me remunta a aquesta legislatura únicament, des de l'any 2011, vostès han encarregat, per exemple, el Premi d'Investigació Històrica, que permetia que joves investigadors del nostre poble pogueren treballar sobre la Banda L'Empastre o treballar sobre qüestions locals del nostre poble. Però no és que s'han carregat aquest premi, és que després tampoc han reconvertit aquest premi en cap beca ni cosa semblant. Vostès han deixat passar una oportunitat històrica també, que l'Ajuntament assumira part de coses que té l'artesana o tenen altres entitats de la Banda L'Empastre que ho tinguera en propietat l'Ajuntament. Vostès han perdut també l'oportunitat que una casa simbòlica que està al carrer de l'Alqueria, on jo m'he criat, que és on assajava l'Empastre, podria haver sigut museu de l'Empastre i que els xiquets i xiquetes pogueren anar a visitar en un futur, no ho sé, esta banda tan emblemàtica per a Catarroja. Vostès han perdut l'oportunitat també de fer xerrades organitzades per l'Ajuntament, en instituts, en col·legis, per a donar a conèixer la nostra cultura. Perquè això és cultura.
Això és música, és cultura i és art. Val? I per tant, és lamentable que això no se faci per iniciativa de l'Ajuntament. És lloable que ho faci gent del poble, molt lloable, però és que això hauria de tindre un compromís econòmic molt més important fet per un ajuntament com el de Catarroja. Per tant, així ens va. Després diuen que Catarroja no té història. Catarroja té molta història, el que passa és que l'estan desfent, simplement. I volem deixar ben clar que des de Compromís anem a donar suport, donem les gràcies a Fòrum Catarroja i a tota la gent que ha fet possible que l'any que ve almenys recordem la banda de l'Empastre, però hi ha moltes coses per a recordar Catarroja, que altres pobles han recordat i que nosaltres tenim oblidat. La Carta Pobla, per exemple, senyora alcaldessa. Moltes coses que podríem recuperar i que podríem treballar, en canvi no estem recuperant. Però torno a repetir el nostre agraïment a la gent que està fent possible que això almenys servisca per a que el futur de Catarroja i dels xiquets coneguen a aquesta banda. ¿Votos a favor?